Hi havia una vegada una rateta que era molt presumida. La rateta vivia en un poble i tenia una casa menuda i molt guapeta com ella mateixa. Era la rateta més neta i curiosa del veïnat i cada matí, en acabar d'esmorzar, la primera feina que feia era sortir al carrer a escombrar la seva escaleta. Però aquell matí, mentre s'escombrava, va sentir un sorollet. Alguna cosa havia caigut escales avall. Sabeu què era? Era una moneda. La rateta es va posar molt contenta i de seguida va començar a pensar com es podia gastar aquell dineret. Ai, quina alegria! I ara què puc fer amb aquest dineret? Potser podria comprar-me una caseta nova? Ai, que ingenu que ets, rateta! Amb això no tens ni per a l'escaleta! Potser em podria comprar un aparell de música? Ai, no, que a mi no m'agrada gens el soroll i aviat me'n cansaria. Bé, potser podria comprar-me molt de formatget. Sí, ai, no, que em faré massa gorda i ningú us voldrà casar amb mi. I si em compro amelletes? Ai, no, que em caurien les dentetes. Ja ho sé, ara sí, me compraré un llacet molt bonic que vaig veure l'altre dia en un aparador. Segur que posat a la meva cueta farà molt de goig. I així va ser com la rateta es va comprar el llacet i se'l va posar al final de la seva llarga i blanca cueta. La veritat és que era tan presumida que l'endemà encara va sortir més aviat a escombrar l'escaleta perquè tothom veiés que bonica que estava. Estava tan preciosa que era l'enveja de totes les ratetes, però els qui de veritat se fixaven més que mai en la rateta eren els nois que sempre passaven per davant d'ella sense atrevir-se a declarar-li el seu amor. Però aquell dia la trobaven tan irresistible que tots s'hi van atrevir. Aquí no sabeu qui va ser el primer? El ruc! Bon dia, rateta. Avui estàs més preciosa que mai. I quan t'he vist, he pensat dir-te: rateta ratolí, jo que sóc galant fadrí, et voldries casar amb mi? Perquè us pugui dir que sí. Veritat que em deixaríeu escoltar la vostra veu? Ai, no em vull casar amb tu, que amb aquesta veu m'espantaràs. I el pobre ruc se'n va anar d'allà amb una gran decepció. Però al cap d'una miqueta va passar per ella un altre pretendent. Sabeu qui era? Qui era el nou enamorat? Era el gos. Oh, rateta, quan t'he vist m'he enamorat completament de tu. Dis, rateta, ratolí, jo que sóc galant fadrí, et voldries casar amb mi? Perquè us pugui dir que sí. Veritat que em deixaríeu escoltar la vostra veu? Ai, no, quin esglai de veu! Ho sento, però no em vull casar amb tu. I el pobre animalet se'n va anar amb la cua entre les cames i molt trist. Però el conte encara no s'ha acabat, perquè per aquells andurrials hi havia un animal molt ben plantat que també va passar a visitar la rateta. Sabeu qui era? El gall de la granja del costat. Bon dia, rateta! Ja fa moltes matinades que canto per tu i he pensat que... Rateta ratolí, jo que sóc galant fadrí, et voldries casar amb mi? Perquè us pugui dir que sí. Veritat que em deixaríeu escoltar la vostra veu? Ai, no, amb aquests cantins no em deixaràs dormir tota la nit, ho sento, però no m'agrades. La rateta ja començava a estar una mica farta de tots aquells pretendents tan escandalosos, però la desfilada encara no havia acabat. Faltava? Qui sap qui faltava? Faltava el gat. Bon dia, rateta. Ja fa molt que m'agrades, perquè ets la més bonica del poble. Avui m'he armat de valor i he pensat, vés a veure la rateta. I quan t'he vist amb aquest llacet tan bonic a la cueta, he pensat dir-te: rateta ratolí, jo que sóc galant fadrí, et voldries casar amb mi? La rateta, que havia trobat el gat més atractiu i educat que els altres pretendents, va dir encara d'enamorada: perquè us pugui dir que sí. Veritat que em deixareu escoltar la vostra veu? Miau, miau. Ai, quina veu més fina i romàntica que tens! Sí, tu sí que m'agrades! És a tu amb qui em vull casar! I així va ser com la rateta i el gat es van casar i van fer una gran festa amb tots els animalets del poble. Però quan la festa va acabar i els nuvis van arribar a casa, sabeu què va passar? La rateta va dir: vols que fem una sopeta de peix per sopar, amor meu? A mi no m'agrada la sopeta de peix. A mi el que m'agrada són les ratetes com tu!
Però els altres pretendents de la rateta, que coneixien molt bé les intencions del gat, havien estat vigilant al costat de la casa. Quan van sentir tant de rebombori, van entrar i van aturar el gat que estava a punt de menjar-se la rateta. Ai, moltes gràcies, nois! Si no arribeu a estar vigilant, ara ja estaria morta. A partir d'ara serem tots amics i jo intentaré no ser tan presumida. I el gat va passar una temporadeta a la presó per a veure si així canviava d'actitud. I així va ser com acaba la història de la rateta que escombrava l'escaleta i que va continuar sent molt neta, però no tan presumida. I d'aquesta manera es va estalviar molts de problemes. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, i vet aquí una rateta que encara no s'ha casat. I aquest conte ja s'ha acabat.